Des de fa uns dies estem recorrent diverses ciutats del país i de fora intentant averiguar com són, com seran les eleccions del pròxim 9 de març. I n'hi ha una ciutat en la qual precisament nosaltres, precisament VilaWeb, no podíem no ser-hi. És la ciutat virtual, la ciutat.cat, la xarxa, internet, el lloc on tantes coses estan passant els últims anys al nostre país i arreu del món. Per veure quina influència té internet en la vida política, hem pensat que podíem començar aquest programa d'avui parlant amb Saúl Gordillo, director de l'Agència Catalana de Notícies i també un dels blocaires polítics més reconeguts del país. 4 anys després de les eleccions anteriors en aquest cicle d'eleccions estatals, els candidats han vist que havien de ser això que s'anomena la web 2.0 i que havien de participar d'internet amb les mateixes eines i amb els mateixos instruments que la majoria d'internautes. Per tant, tenint blog, tenint un fotolog al Flickr, tenint els seus vídeos al YouTube, participant del Twitter i estant amb una colla de gent i tenint una xarxa social de suport al Facebook, no? És el més... l'estàndard del candidat en aquestes eleccions té tots aquests elements. D'entre totes aquestes eines i maneres per ser present a la xarxa, n'hi ha una que en aquesta campanya sembla tenir un pes especial. Aquesta campanya és la campanya del vídeo, en el sentit que tots els partits intenten posar vídeos i tenir un peu al YouTube i tenir algun vídeo que funcioni. L'altre dia vaig veure aquest de la suma del blog d'Iniciativa pel Poble Valencià i els Verds. Aquest vídeo està molt bé i bueno, te n'adones que hi ha gent que pensa en fer coses per YouTube i en clau internet, no? Llavors, aquí hi ha un factor d'innovació i de creativitat i d'imaginació que sobretot pels partits que tenen pocs recursos o que no controlen tant els grans mitjans, doncs internet pot ser una oportunitat i de fet ho és, no? Hem demanat a Saúl Gordillo que ens expliqui quins són els partits que treuen més profit dels recursos de la xarxa per la campanya electoral. A veure, el Partit dels Socialistes té recursos i d'alguna manera té potencial a darrere. Convergència i Unió ha trigat a posar-s'hi, però s'hi ha posat prou bé i no directament als candidats com el que va per Barcelona, però sí d'altres que van per altres demarcacions i que són d'un segon nivell mediàtic, estan fent coses innovadores, com gravar vídeos amb el mòbil, per exemple. Iniciativa, el candidat té la web com més participativa i la web més oberta amb un blog i tots els recursos propis d'un candidat 2.0. I Esquerra, en canvi, compensa això amb una xarxa de blocaires que històricament és molt jove i molt activa. Les últimes estadístiques indiquen que gairebé la meitat de la població del país es connecta habitualment a la xarxa i aquesta xifra va en augment. Però quin és el pes real d'internet a l'hora de definir el vot? El que sí que és evident és que els joves naveguen molt més per internet i tenen com a canal de comunicació i de relació i de dia a dia habitual a la xarxa i, per tant, els partits veuen que en un sector que els costa d'arribar d'una manera directa i que és molt abstencionista, si ho fan a través d'internet i posen recursos, poden, com a mínim, no descuidar que l'opositor ho faci millor que ells i s'endugui el gat a l'aigua, no? Per tant, una relació directa de dir doncs, qui ho faci millor a internet acabarà guanyant les eleccions, com per exemple sí que es pot dir del fenomen de Barack Obama, no? Que part del seu èxit s'explica per com ha sabut jugar les cartes a la xarxa i per la campanya que ha fet des de la xarxa. Això aquí encara estem any llum, no? Si tu agafes el vídeo del Barack Obama, el Yes Weekend, té gairebé 5 milions de visualitzacions al YouTube. El vídeo més conegut que li han fet a Zapatero en aquestes eleccions, l'altre dia portava 55.000 visualitzacions. Per tant, hi ha un desequilibri encara evident. Una queixa habitual amb els nostres polítics és que en campanya electoral fan qualsevol cosa i després se n'obliden, també a internet. En campanya electoral obren blogs, mantenen unes webs espectaculars que després les deixen morir. Això en part és veritat, però no és tota la veritat. N'hi ha molts polítics cada vegada més que fan coses molt interessants també a internet. Avui ens n'hem volgut ensenyar dos. Per una banda, Carles Campuzano, de Convergència i Unió, que amb un mòbil i un programa molt espectacular emet vídeo en directe de les coses que va fent. I per una altra banda, Josep Vall, que ens explica quines coses fa a la xarxa en aquestes eleccions Esquerra Republicana.
Nosaltres estem gravant en directe aquesta entrevista de l'Andreu per VilaWeb amb el Roc Fernández. En aquests moments aquesta informació està retransmetent-se en directe a la pàgina web d'aquesta gent, d'equip.com, en aquest cas Carles Campuzano. Apareix també en un espai que té Convergència, que és la campanya en directe, i apareix també en el meu blog. Amb aquest telèfon, el diputat convergent Carles Campuzano pot gravar i pujar instantàniament a la pàgina de CiuTV els vídeos que ell mateix grava. Pot fer, doncs, connexions en directe. Aquesta és una de les aplicacions més novedoses de la cibercampanya. CiuTV pretén ser l'espai multimèdia de Convergència i Unió a la xarxa, no? Pengem 5-6 vídeos a la setmana, a més s'ha construït un canal al YouTube, un canal de Convergència i Unió, i això permet que bona part de l'activitat política que fem al llarg de la setmana puguem també situar-la en la xarxa, no? En aquesta línia que de cada vegada més de voler estar present en aquest nou espai ciutadà que no deixa de ser internet i el seu món. Joan Ridao conversa amb el notari Juanjo López Burniol, un home que no peca precisament d'independentista, però que està triat pel candidat d'Esquerra perquè fes la seva presentació a la conferència que ha donat aquest migdia a Barcelona. Esquerra Republicana de Catalunya també ha activat Esquerra TV, cosa que els permet tenir una veu directa amb el seu votant. Aquest és l'únic mitjà de comunicació en el qual l'emissor, que és Esquerra, arriba al receptor, al ciutadà, a través d'un canal no distorsionat. No distorsionat com són els mitjans de comunicació que legítimament distorsionen la notícia perquè la interpreten a la seva manera, depèn de la seva línia editorial o de les habilitats del periodista en qüestió. I aquí és el canal de comunicació propi del partit. Jo crec que el fet de que no hi hagi intermediaris, de que estiguis el polític, el diputat, el candidat, amb la gent individual, fa que si simplement hi ha propaganda pura i dura, la gent que se n'adongui en pugui passar. A tots ens agrada, té més èxit la televisió que la ràdio, i la ràdio que la premsa escrita. Tot el que sigui veu, imatge en moviment, doncs sempre dona un plus de dinamisme i fa més atractiva aquesta pàgina. L'habitual connexió cada dia amb la redacció de VilaWeb, així dins, avui serà un contrast amb la realitat. Volem que l'Enric Borràs mire com estan les webs dels diversos partits i els blocs dels candidats ara mateix, per veure quin nivell d'actualització tenen. Joan Ridao, d'Esquerra, no actualitza el blog des de diumenge, quan va publicar un apunt on deia que l'inici de la campanya era trepidant. I Joan Herrera, d'Iniciativa, no ho fa des de dilluns, quan va parlar de l'emancipació dels joves i va dir que treballaria per reduir-la dels 32 als 23 anys. D'altres polítics, però, actualitzen més sovint, com Duran i Lleida de Ciu, que ho fa gairebé cada dia des que va sortir de l'hospital. L'últim apunt deia que calia lluitar contra la violència de gènere des de tots els fronts. Avui, Federico Trillo, del PP d'Alacant, destaca la importància dels debats electorals com el de dilluns passat. I Isaura Navarro, de la coalició d'Iniciativa, El Bloc i Els Verds, ha publicat un perfil que li ha fet el diari Levante. I és que no tots els polítics escriuen apunts personals. N'hi ha que, com en Pere Santpol, d'Unitat per les Illes, publiquen notícies i convocatòries del partit. Això és tot per avui en aquest programa que hem volgut fer més especialment que els altres des d'internet. Demà serem al Baix Llobregat, l'epicentre de moltes de les crisis que han hagut els darrers mesos al voltant de la ciutat de Barcelona. Ja sabeu que sempre la informació la trobareu les 24 hores del dia a vilaweb.cat i si voleu recuperar aquest vídeo o els vídeos anteriors, www.vilaweb.tv.